I què vas fer? També vas anar... bueno. On vas anar? Explica-ho. Vaig fer cas de les nostres pròpies recomanacions, no? Perquè si no seria una mica lleig, no? Sí. Paso canvio de moment, canvio d'escena, que vull ficar fotos de lo que vaig anar a veure. Molt bé. Vaig anar al teatre i realment vaig anar a veure a la Saleta, vaig anar a veure... The Party. The Party de Inhabitants. No, Inhabitants. Inhabitants. Ara. Vale, molt bé. Llavors vaig anar a veure Inhabitants. Que he de dir que me va sorprendre gratament. Anava escèptic. Ho sabia. Anava escèptic, per què no dir-ho? Perquè, bueno, m'ho va recomanar la Clàudia, no és que no me fidi del seu criteri, sinó que jo això de la improvisació no ho veig clar, ho fa patir, dic, si no ho faran bé, serà un moment tens, i on anirem a parar, no? I vaig anar, i la veritat és que des del primer moment em va agradar molt la mecànica, perquè una dubte que jo tenia... Bueno, Carles, ara, sortint de lo formal, el primer que em vas dir a mi, què va ser? Que vas riure molt. Vaig riure molt. Que va riure molt, és que jo ho sabia, o sigui, és que és assegurat, o sigui, vas a veure'ls, dius, avui he tingut un mal dia, no sé què, vas a veure'ls i és que te fartes de riure, t'ho juro. Evidentment, el primer és el fet de la mecànica de l'impro show, que jo no dic, hòstia, això i com ho van a improvisar? Doncs la mecànica és molt bona, representa que és una festa i que el públic escolleix quina és la festa que faran, no? Llavors, en el meu cas, jo no vaig dir res perquè estava així com a cohibit una mica, però un senyor al meu costat, que és un cachondo, però no tinc una altra paraula per descriure el que va fer, i diu, una inauguració d'un botànic. D'un jardí botànic. D'un jardí botànic. Que bo! Com ho van explicar, dic, no pot ser. Només els noms de l'actor, però aquest... Marta, ajuda al Carles. El que estava amb la guitarra, el que feia de Carles, es va dir Carles, i tenia 37 anys, no sé, una casualitat, doncs aquest va fer una cara de desmuntar-se. De circumstància, no? Aquí això no me l'esperava, no? Perquè estic ficant una mica els exemples a millor perquè ser típic, no? Un cumpleaños... El Miquel, oi. I el Miquel es diu. La cara del Miquel era un poema. Que bo, però bueno, ho van desenvolupar bé o què? Va genial, perquè lo graciós és veritat que la coordinació que tenen entre ells, la facilitat, l'agilitat mental, perquè clar, no només després, perquè dius, bueno, però pot hi haver trampa, pot tindre personatges preparats i tot, no. Quina és l'altra mecànica? Que toquen el timbre, un fictici timbre, per entrar a la festa i en aquell moment algú del públic també ha de dir una edat i un nom. Doncs queda totalment a l'atzar, o sigui, no es pot... Home, tu pots mig preparar o pensar coses, però evidentment les possibilitats són tan multitudinàries que és impossible tindre-ho preparat, no? Realment. I comencen, i fins sembla un joc que entre ells, de manera divertida, se putegin, no? En el sentit de que un s'inventa alguna cosa, l'altre li dona una volta de tuerca, no? Que diguem, i l'altre no sap ni com... O sigui, es van liant ells sols la història, no? La veritat és que aquí, per exemple, aquí al principi, que ella ho explica una mica, no? Però després, per exemple, tenim... Aquí tenim un altre moment de l'obra que... Me sembla que aquesta és la Marta, no? Si no recordo malament. A veure, que no ho veig encara. Que va amb les ulleres. Sí, va amb ulleres, sí. Però és que no veig encara el tit, vull dir... És que no sé què passa, que a mi no me funciona. Ara. Sí. La Marta. Pues... Si sóc jo, és la millor. La Marta va crear un personatge que, vull dir, que no sabia si estampar-lo contra la paret o donar-li una abraçada. És el típic amor-odio que ho fan molt bé. Ho fan molt bé. I va crear un personatge, una professora de la senyoreta. Ja me la imagino. És que li deu quedar clavat. Li deu quedar com... Ho va fer molt bé.
I després el del mig, que no sé com se diu tampoc. El Quim Roca. El Quim també, el Quim Roca, per Déu. O sigui, em farde... O sigui, la trama va ser tan surrealista que jo no sé, semblava un capítol de, no sé, de Muchachada Nui, bueno, de Hora Chanante o algo així, perquè era totalment inconnexe, però a la vegada genial, no? I després de l'altre, que, bueno, després de que és aquest noi que té una festa, una inauguració d'un jardí botànic a casa seva, i invita la Marta, que és la senyoreta de tota la vida, que li va fer classes de fonaments, una assignatura que segurament la Clàudia també ha fet a la seva carrera, hi ha fonaments, són fonaments, no? A l'Aran que està mirant no està mellant té fonaments. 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 A les carreres sempre hi ha fonaments. I després l'altre, l'altre és un altre professor que hi ha com una... Creen aquí com una rivalitat entre professors. Un diu que és ella, la Marta, diu que és la senyoreta, diu que és el seu alumne preferit, i l'altre se pique, i aquí... O sigui, hi ha diverses trames dintre de l'obra, no? I tot això és improvisat, i això és el que em sembla genial de tot plegat, no? Per exemple, aquí tenim... Sí, i a més, no sé si vas veure... Bueno, tenen com un mecanisme, com un recurs, que fan així. Sí. I torna com al passat, i fan com... O sigui, es miren entre ells i diuen, bueno, ens vam conèixer, te'n recordes com ens vam conèixer? I fan així, i llavors representen el moment en què... Jo això no recordo que ho expliquessin. I la primera vegada que passa, no entens res. I ara què passa? Perquè, a més, se'n van tots. No? Bum! Se'n van de l'escenari. Sí? No ho vas entendre? Jo, si ho van explicar, no me'n vaig cascar de la història. Llavors, però bé, s'entén de seguida, perquè vull dir, no sabeu el què, i això. Llavors, el següent moment, així, increïble, bueno... Quina ràbia, És que jo no... Bueno, ara explicaré per què no vaig poder anar. Perquè vas anar a veure una cosa molt xula. Una altra, exacte. Però després hi ha d'haver la quarta o la quinta ja en discòrdia és la Sofia. Oh, i la Sofia és boníssima, també. Bueno, és que tots, vull dir, tots. Jo crec que és el que més me va fascinar, perquè, vull dir, el camí de gènere, o sigui, és una transformació que tots anar de rosa i tots igual, impactant, no? Es creuen moltíssim, o sigui, és un personatge tal qual. Va fer un personatge que, vull dir, no sé, és que... El Pepito, es deia Pepito de la Sofia. Sí, el Pepito, que feia un lladre que era que, clar, el fort d'això és que comencen i ella entra no sé com... Això estaria bé que ella ens ho expliqués ara com va passar, no? Això podríem fer un dia una xerrada de com passa l'obra per dir, el que ells van pensant en el moment de l'obra, no? I ella entra en l'habitació, en la festa del Jardí Botànic i explica, dona a entendre que és un policia i que ve a buscar uns arbrets aquests petits, que no sé el nom ara. Un bonsai. Bonsai que s'han robat del Botànic de Lleida, que no existeix el Botànic de Lleida. O sigui... Bueno, l'arberòtum, que tinc jo aquí al costat, com a molt, però no hi ha res més. I llavors, és tot això, i al mig, el Carles, bueno, es deia Carles, però ara no me'n recordo que hem dit abans el nom, el noi aquest aquí, el Miquel, li diu, dona a entendre de que no són policies, que són lladres que s'estan passant de policies. Llavors, clar, és absurd, i l'altre com li segueix el rotllo, no? I és... Mira, jo tinc amigues que també van anar, perquè jo a la uni vaig predicant també. Jo dic, bueno, aneu al teatre, aneu a veure els meus amics, sisplau, que ho fa molt bé. I a part coneixen a la Marta, a més. I jo els hi vaig dir, aneu. I bueno, al sortir em van fer un àudio i em van dir, Clàudia, no hem pogut parar de riure, que bé ens hem passat. O sigui, ha hagut un moment que estem rient, però no m'he sentat a mi mateixa a riure jo. I és que me vaig quedar amb aquesta coseta de no poder anar, perquè com bé saben alguns, vaig anar a 2 obres d'aquesta companyia, també d'impro, i una va ser una festa prenatal i l'altra una rave. Cada vegada és una festa única i irrepetible, evidentment.
I bueno, aquesta me l'he perdut, però per un bon motiu, Carles. Tens alguna altra cosa a dir? No, bueno, és que podria parlar hores, de dir la veritat. Vale, parla una mica més si vols, si t'has quedat amb alguna gana o alguna cosa. No sé, ara, bueno, aquí tenim una altra foto d'ells al final, que és ja, bueno, menys mal que ningú la tornarà a veure. La pena és que no es pot tornar a reproduir. Això seria com un spoiler ara, si algú la tingués que tornar a veure des del principi, però realment, i aquest altre noi dels Rissos, que no sé com se diu, perdoneu la meva... L'Eric, també, o sigui, fa un... Jo crec que van construir uns personatges que jo crec que a mi hi ha gent que es passaria mesos preparant aquesta... O sigui, jo crec, jo l'hauria gravat i l'hauria patentat com a obra de teatre, perquè té solidesa. No, i ho dic sincerament, vull dir, em va sorprendre molt, no m'esperava que es pogués improvisar amb aquest nivell, no? De que pogués... Hi ha molt treball darrere, Home, ja m'imagino que això no és espontani, de que, ai, mira, ens reunim 5 i ens surt això. No, evidentment. No, però a més, el vestuari, que al principi dic, hòstia, perquè clar, diu, vaig agafar alguna de roba, no?, per construir el personatge, i veig que tot és rosa. I dic, aquí hi ha el de vestuari és subnormal, o no sé... Per què? Vull dir, perquè al principi no m'he dit, però si tot és igual, o sigui, com construiràs per diferents persones... Clar, però aquesta és la gràcia. Clar, després ho entens i dius, hòstia, quin mèrit té, no? O sigui, que al fons és un xiste de que qualsevol cosa serveix, no? Qualsevol peça de roba que agafin però al principi... ho podran utilitzar per fer... Però que és curiós perquè al principi dius, però si tot és rosa i tots són com a camisetes de noia, vull dir, perquè clar, l'Eric quan se fica la samarreteta aquesta que porta aquí, que el veieu, no? És com a surrealista, no? Perquè vull dir... I doncs, clar, d'aquesta petitesa de la seva fa aquest posat així que l'hauríeu de veure en acció, és molt divertit, no? I doncs, realment, recomano que hi aneu. També hem de felicitar a la Saleta per apostar per aquests joves. Totalment. Per l'Ares Piqué, per Gabriel Solans. Aquí un saludo. Tenim un passat en comú que no parlarem algun dia, però de moment no, perquè és confidencial, de teatre, però algun dia ficarem imatges de l'Ares Piqué i del Gabriel fent aquell espectacle. Jo les he vist. He de confessar que jo les he vist. I no sé, l'altre dia em vaig trobar a Gabriel i no sé si em va reconèixer, perquè clar, amb la mascareta, el gorro i tot, no sé. Clar, quan vas anar no te va reconèixer. Vaig anar d'incògnit. I tot i això la Marta em va dir, hola, què tal? Veus que bé, veus que bé. Molt majo. I també l'altre noi. Molt bé. Doncs això, jo crec que fins aquí la